Nosaltres entenem que el pla de millora urbana que ha presentat l'empresa hipoteca la pròpia escola, perquè precisament condiciona l'escola a l'explotació del subsol i a l'aparcament, i nosaltres el que no concebim és que un equipament públic precisament estigui condicionat no, per, per l'interès i per l'explotació en el subsol, quan no té l'empresa aquesta capacitat.